Ja que ens acompanyes, Germán, has provat mai el pitch empat? Home, nen, no he provat gaire, però això m'agradaria, perquè m'han dit que és total. Tens l'oportunitat de fer-ho ara de franc. Digue'm què he de fer, nen. Doncs molt fàcil, has d'anar a l'adreça que et dirà la Montse. Mira, has d'entrar a 1000classesgratis.cat. 1000classesgratis.cat. És en català, per tant, classes van dues esses. L'únic que has de fer és entrar aquí, t'hi apuntes amb qui vulguis i pots anar quan vulguis. Amb una xerriqueta amb 2 cantis d'aquests que diguis. I escolta, 40 camps a tot el territori per gaudir de l'esport, per fer pitch empat a qualsevol edat, qualsevol forma física. Per fer-ne si li col·loca una tonyineta de cantonet, iava! I la piloteta, iau! El floret, és molt important, la piloteta, el floret sempre, iava! Doncs 1000classesgratis.cat. 1000 classes gratis, marxandatges, circuló. Frank Domènec, moltíssimes gràcies. Salut. Pitch empat és siamès. Sí, és pitch empat, això sí, a 1000classesgratis.cat. Això mateix, arriben les 5 de la tarda. Circuló, com claperot, les notícies s'han llegat. Gas, publicats. Callaràs. És l'hora de les 3. Sí, és que són les 5.